En aquest ben dit parlarem de somnis, son i malsons. Els somnis són les imatges i les experiències psíquiques que tenim quan dormim. I figuradament, també designem com a somnis els projectes que ens il·lusionen. No renuncia al somni de ser actriu. La son, en femení, indica les ganes de dormir. Pren cafè per aguantar la son i continuar estudiant. A les 3 de la matinada li va arribar la son i es va adormir. En canvi, en masculí, el son indica l'estat fisiològic de dormir. Tinc un son lleuger. S'ha especialitzat en les malalties del son. Ara definirem els trets del son REM. La privació del son indueix deficiències cognitives. Van caure en un estat de son profund. O en sentit figurat, el difunt ja dorm el son etern. Finalment, quan allò que somiem és pertorbador, parlem d'un malson o d'un mal somni. Malson és una paraula que també s'aplica a les persones o coses difícils d'aguantar. El vell catedràtic era un malson per als adolescents enjogassats. Ben dit, somnis són les imatges i les experiències psíquiques que tenim quan dormim. La son, femení, són les ganes de dormir, diferent del son, masculí, que és l'estat fisiològic en què dormim. I un mal son correspon a un mal somni.